Ja se sap quan començaran les obres d'ampliació de l'escola Joan Maragall de Santa Pau. En uns dies s'hi començaran a fer les primeres actuacions i, segons s'ha compromès l'empresa licitadora, durant les vacances de Nadal duran a terme una fase important de l'obra. Si no hi ha res de nou, 23 de desembre és quan començaran oficialment les obres d'ampliació. Benvinguts a les notícies. Les obres s'espera que s'allarguin 6 mesos i el cost, entre 600 i 650.000 euros, l'assumeix el Departament d'Educació. El dia porta altres titulars que repassem al sumari. Avui es compleixen 5 anys de la inauguració de la nova plaça Mercat d'Olot, que ha esdevingut un nou punt de referència del producte agroalimentari a la ciutat. El principal repte de futur de la plaça és posar en funcionament un espai gastronòmic a la primera planta. Els Mossos d'Esquadra denuncien un veí d'Olot de 18 anys per haver superat la taxa d'alcohol permesa en 2 controls amb 6 hores de diferència. D'altra banda, la policia catalana ha detingut un home de 34 anys que havia robat 3 selles de cavall valorades en més de 3.000 euros a Olot. Ja s'han donat a conèixer els guanyadors de les beques Ciutat d'Olot 2019. Nelly de Ruiz de los Paños ha rebut la beca Ernest Lluc per estudiar la història del Cineclub Olot. La beca Oriol de Bolòs, de Ciències Naturals, farà possible una investigació pionera sobre la migració d'aus a l'Alta Garrotxa, liderada per Oriol Baena. Les obres d'ampliació a l'escola Joan Maragall de Santa Pau començaran aquest mateix mes. És previst que durin 6 mesos i que una de les actuacions més importants es dugui a terme durant les festes de Nadal. L'obra està pressupostada entre els 600 i 650.000 euros i la finançarà el Departament d'Educació. L'escola Joan Maragall de Santa Pau sembla que comença a veure la llum al final del túnel per iniciar les obres d'ampliació del centre que porten tant de temps esperant. Després que ara fa gairebé un any l'empresa licitadora declinés a l'últim moment dur a terme l'obra, finalment una altra empresa ha assumit l'actuació, que es té previst que s'hi comenci a posar fil a l'agulla a partir de la setmana vinent, tot i que la part que portarà més enrenou pel centre es farà coincidint amb les vacances de Nadal. Si no hi ha res de nou, d'aquí la setmana vinent o l'altra, esperem doncs que vinguin ja a l'empresa a fer una primera actuació, que és que s'ha d'obrir una finestra en una aula, i llavors s'han compromès que el dia 23 de desembre l'empresa començarà a fer els treballs més feixucs i més carregosos mentre no hi hagi els alumnes a l'escola. Fa més de 20 anys que no es du a terme una nova ampliació d'aquest centre educatiu, que amb el pas dels anys ha passat d'encabir entre uns 70 i 80 alumnes als 140 i 150 a l'actualitat. L'ampliació es durà a terme entre les escola i la llar d'infants i una part de l'actual pista, retallant un tros de l'actual pati. De fet, la mateixa pista serà traslladada a la zona on actualment hi ha herba. L'actuació la paga el Departament d'Educació. L'ampliació consistirà en 3 aules d'educació infantil, consistirà també en una sala de psicomotricitat, uns espais per magatzem i a més doncs, la reforma del pati d'educació infantil, la construcció d'una nova pista poliesportiva, tot plegat valorat al voltant d'uns 600-650.000 euros. Es té previst que les obres durin 6 mesos i, per tant, finalitzaran a l'estiu, pel qual s'hi haurà de conviure. L'alcalde ha informat, però, que ja s'ha parlat sobre aquest tema i que separarà en tot moment la part d'obres i el pati. Alumnes de diversos països europeus es trobaran durant les properes setmanes a Olot en el marc del projecte d'intercanvi Erasmus+, on centres com l'Escola Pia, l'Institut Garrotxa o l'Institut Bosch de la Coma hi participen per tal d'acollir els estudiants i treballar en una iniciativa que intenta fomentar la cooperació i l'ús de la llengua anglesa. Sota l'objectiu de promoure la interacció entre estudiants de diferents països europeus, obrir la visió i la mirada dels alumnes i millorar l'ús de la llengua anglesa, l'Escola Pia d'Olot s'ha sumat al projecte Erasmus+. Aquesta setmana va tenir lloc la primera trobada d'aquest curs amb joves procedents de Croàcia, Macedònia i Itàlia. I la idea és treballar al voltant d'una temàtica que gira entorn de la recuperació dels cultius, l'aprofitament dels recursos naturals per a l'elaboració de cremes, medicaments i, en definitiva, per establir vincles entre les generacions més grans i les més joves. Es tracta d'un programa de col·laboració europea que acull estudiants des de primària fins a quart d'ESO. Creiem que és molt interessant, ja que ens permet tant viatjar allà, tant a curta durada com a llarga durada, que en aquest cas són 2 mesos, i ve gent també cap aquí, que també creiem que és molt important ensenyar la nostra cultura del nostre país.
Durant el projecte es duran a terme 4 trobades amb cada país participant amb la mobilitat d'alumnes i professors i per tal d'obrir fronteres i conèixer la cultura d'altres indrets del continent, els estudiants s'allotgen amb famílies del país que visiten. A la comarca, a banda de l'Escola Pia, també hi col·laboren l'Institut Garrotxa i Bosch de la Coma. Avui es compleixen 5 anys des que es va estrenar la nova plaça Mercat d'Olot. Els placers celebraran l'aniversari demà divendres amb tots aquells qui s'acostin fins a la plaça. Avui hem anat a parlar amb alguns placers perquè ens diguessin com ha evolucionat i quins són els reptes de futur de l'actual plaça Mercat. Un 28 de novembre, avui fa exactament 5 anys, s'estrenava la nova plaça Mercat d'Olot. Actualment està conformada per 21 placers. Què els ha permès les noves instal·lacions? És un mercat instal·lacions molt net, és un mercat molt transparent, és un mercat que també ens ha significat que pels placers tenen les parades més grans, es pot treballar molt més bé. El fer el nou mercat nou també va suposar un canvi d'horaris que vol dir que està obert tot el dia. Des que s'ha fet el mercat nou, cada paradista, l'ampliar els metres de parada també ha agafat gent per treballar. Bé, nosaltres estem molt contents. Això, per mi, jo penso que ha estat un boom. Hem ficat una plaça molt maca i això fa que la gent vingui més. Segons explica algun placer, el canvi de plaça ha servit també per canviar algunes dinàmiques de venda. El mes que es venia més era el desembre. Aquí, en aquesta plaça, el mes que es ven més és l'agost. O sigui que tota la gent que ve de turisme veu una plaça per entrar-hi. I quins han de ser els reptes pel futur? Hi ha una sala a dalt que és un espai de cuina, un espai que per fer cursos de cuina, per fer divulgació del producte de proximitat. Això aquest any, entre aquest any i l'any que ve, 2020-2021, hem de tenir aquesta sala en condicions perquè es puguin fer cursos. Aquest dia oficial de celebració, però, serà aquest divendres. Tothom qui vagi a la plaça Mercat podrà degustar algun producte i prendre una copa de cava. I l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa aposta per incrementar les visites domiciliàries i reduir els ingressos hospitalaris. Així ho recullen les dades a la memòria de l'any 2018, una tendència que el centre considera positiva i un repte de futur. La Fundació Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa ha presentat la memòria de la seva activitat durant l'any 2018. Els resultats evidencien un augment de les visites a domicili tant d'infermeria com del personal mèdic, concretament un increment del 10,52%. De la mateixa manera ho ha fet l'atenció a la cronicitat. El nombre de pacients ingressats a cures pal·liatives ha disminuït un 16,76%, mentre que els pacients atesos al programa d'atenció domiciliària i equips de suport ha pujat un 18,11%. El centre considera que la tendència en un futur ha de ser precisament aquesta, augmentar les atencions a domicili i reduir-les en consulta. Anar als domicilis també ens dona molta informació dels factors que poden influir en la salut de la gent que tenim, de la possibilitat de persones que estiguin en situació de solitud. Per tant, sobreesforç jo crec que no. Jo crec que és un espai on ens fem presents i ens hem de fer més presents. L'activitat quirúrgica sense ingrés n'és un altre exemple. Aquest tipus de cirurgia ambulatòria aporta beneficis per al sistema sanitari, ja que suposa un estalvi econòmic al no haver ingrés, però també per al pacient, reduint així la possibilitat de contraure infeccions dins l'entorn hospitalari. En el nostre entorn hospitalari és com els consultoris, no són llocs perfectament asèptics, no? I per tant, el risc de malalties a nivell hospitalari, de malalties que la gent s'infecta a nivell hospitalari, existeix. És poc, cert, però existeix. Per primera vegada, les xifres referents a aquest tipus de cirurgia ambulatòria han augmentat. Durant el 2018 se'n van fer un total de 4.113, un 3,21% més que l'any anterior, i es van reduir les intervencions que requereixen ingrés en un 1,37%. Aquest matí una dona està traslladada a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa en estat menys greu després d'haver patit un accident amb el turisme que ocupava a la rotonda d'enllaç entre l'A26 i el polígon de Begudà. Amb aquesta informació iniciem un bloc de notícies de successos en format breu.
El sistema d'emergències mèdiques i els Mossos d'Esquadra han treballat aquest matí en un accident que ha implicat un únic vehicle a la rotonda d'enllaç entre l'autovia A26 i el polígon industrial de Begudà, al terme municipal de Sant Joan les Fonts. L'avís s'ha produït quan faltaven 10 minuts per les 9 del matí. A resultes de l'accident, una dona està traslladada a l'Hospital Dolot i Comarcal de la Garrotxa, en estat menys greu. El turisme ha estat retirat de la via a 9:45 del matí. Un veí d'Olot de 18 anys ja ha estat denunciat pels Mossos d'Esquadra per haver superat la taxa d'alcohol permesa en 2 controls en 6 hores de diferència. La primera infracció la va cometre diumenge a la 1 de la matinada, en un control a Sils, on va registrar una taxa de 0,29 mg per litre en aire expirat, quan el màxim permès era 0,25. Un company que anava al vehicle i que va donar negatiu va permetre que continuessin la marxa. L'infractor va ser identificat novament conduint el vehicle en un control a les 7 del matí a Fornells de la Selva. En aquesta ocasió, el noi gairebé va doblar la taxa màxim permesa. Es dona la circumstància que el jove feia només 4 dies que havia rebut el justificant provisional de la DGT, que l'autoritzava a conduir. La doble infracció li ha comportat 2 denúncies de 500 euros cadascuna i la pèrdua de 8 punts del permís de conduir. Els Mossos d'Esquadra han detingut un home de 34 anys que havia robat 3 selles de cavall valorades en més de 3.000 euros a Olot. El succés hauria tingut lloc en una finca agrícola del barri de les Fonts, on el lladre s'hauria encarat amb el propietari després de ser sorprès. L'home hauria lesionat el braç del propietari quan aquest l'havia intentat retenir. L'home al qual se li imputa un delicte de robatori amb violència i intimidació tenia pendent també una ordre de detenció i ingrés a presó per delictes previs. El jutjat d'Olot va decretar el seu ingrés a presó tal i com constava l'ordre. És moment per fer una pausa. A la tornada anirem fins a l'Arxiu Municipal de la Garrotxa, on ahir, al matí, es va emetre el veredicte de les beques Ciutat d'Olot d'enguany, el flux de les aus migratòries per l'Alta Garrotxa i la història del Cineclub Olot han estat els dos projectes guanyadors. Els ho expliquem en uns minuts. Fins ara. Ahir al matí va fer-se públic el veredicte de les beques Ciutat d'Olot 2019 amb una dotació de 4.500 euros. Enguany, la beca Ernest Lluch de Ciències Socials s'ha atorgat a l'estudi sobre la història del Cineclub Olot, mentre que la beca Oriol de Bolòs de Ciències Naturals es destinarà a un estudi sobre el flux migratori d'aus per l'Alta Garrotxa. L'Institut de Cultura dona suport a la investigació en Ciències Socials i Humanes i a les Ciències Naturals per mitjà de les beques Ciutat d'Olot, que es convoquen un cop l'any des del 1988. La beca Ernest Lluch, que es destina a investigacions en el camp de la història, la geografia, la literatura, l'economia o les ciències socials referides a l'àmbit territorial de la Garrotxa, l'ha guanyat Nelly de Ruiz de los Paños pel projecte Història i propòsits del Cineclub Olot. L'objectiu de l'estudi és la història d'aquesta entitat, des dels seus inicis fins a l'actualitat. Pretén saber tots els passos que ha fet el Cineclub Olot des dels anys 60 fins ara i, sobretot, per què, amb quina finalitat, és a dir, contextualitzar la seva existència, per poder conèixer també com es definia la societat d'aquell moment i com es defineix la societat actual. D'altra banda, la beca Oriol de Bolòs, que està destinada a la recerca i la divulgació en tots els camps relacionats amb el medi natural, enguany l'ha guanyat Oriol Baena pel projecte La migració d'aus nocturna per l'Alta Garrotxa, una aproximació acústica. Es tracta d'un estudi pioner a Catalunya que instal·larà diversos aparells d'enregistrament de soroll en una muntanya garrotxina, per tal de recollir dades dels ocells durant les nits migratòries. Moltes espècies, mentre volen, reclamen. És a dir, emeten un so que, entre altres coses, sembla ser que el que permet a aquest so és mantenir la cohesió del grup. Mitjançant aquesta gravació d'aquest cant, d'aquest reclam, nosaltres podrem saber quina espècie ha passat. Els guanyadors rebran 4.500 euros per realitzar i desenvolupar els seus estudis. El Setmanari La Comarca celebra els 5 anys del petit format. Així es pot veure en la portada d'aquesta setmana. El Festival de Teatre d'Olot està d'aniversari i la revista centra la seva obertura parlant amb els responsables d'aquesta proposta íntima que apropa actors i espectadors. Però La Comarca també mostra algunes de les imatges destacades de la proclamació de la pubilla i l'hereu
d'Olot i de la Garrotxa, que va tenir lloc el passat dissabte. Els diferents equips de l'escola Pia de bàsquet, les captures de Rubén Ramos, aquests i molts altres temes els trobaran amb el darrer número del setmanari La Comarca, ja disponible als seus punts de venda habituals. Hi ha persones que estan fetes per explorar. Hi ha cotxes que també. Us presentem el nou crossover Ford Focus Active, amb un marcat estil crossover, més altura i 5 modes de conducció per adaptar-se a qualsevol aventura. Nou crossover Ford Focus Active, totalment equipat, per 135 euros al mes. Garatge Central, concessionari oficial Ford, us ofereix els esports. Igualtat en els partits i dificultats per guanyar a casa. Aquesta és la tònica al grup B de la Nacional Catalana d'Hoquei Patins en el que va de temporada. Llevat del Tona, que va primer destacat, i el Massanet, que ja està despenjat, sis equips s'afronten les tres últimes jornades de la primera fase amb tot per decidir. Hem parlat amb algun jugador i diversos entrenadors de l'Hoquei Olot per analitzar aquesta situació. A falta només de 3 jornades per finalitzar la primera fase de la Lliga, el grup B de la Nacional Catalana es segueix imposant la igualtat entre bona part dels 8 equips, llevat del Tona, que és líder amb 5 punts d'avantatge respecte al segon, i el Massanet, que és cué amb només 6 punts, els 6 equips restants només els separen 5 punts. Una de les característiques d'aquesta Lliga, l'any passat era el primer any que jo jugava en aquesta Lliga i hi havia un dia que el que anava primer el guanyàvem de 3 i a la setmana següent anàvem al camp de l'últim i no hi havia manera de marcar un gol. Pel que fa a victòries, l'equip que té millors números a casa és el Tona amb 4, per només un empat i una derrota. El Cerdanyola i el Club Hoquei Olot, però, només han sumat una victòria a casa en el que portem de Lliga, mentre que fora de casa n'han obtingut 4 i 3 respectivament. El Massanet encara ho ha de fer. Sumant els partits a tots els equips, 16 victòries de 44 possibles a casa. Sí, sí, curiosament es torna així, sí que és una categoria molt complicada, l'altre dia parlàvem amb diversos entrenadors, a tothom li costa molt guanyar a casa, no sé si és per la pressió que hi ha, perquè tothom té molt nivell. Hi ha hagut setmanes que hem empatat els 4 equips del nostre grup. I el que permet davant tanta igualtat és remuntades com la del Piera, que gràcies a les 3 jornades consecutives sense perdre, ha passat de la penúltima posició de la classificació a la quarta. Sí, guanyar partits o perdre'ls és de detalls petits i tothom pot guanyar amb tothom. Mira, nosaltres vam perdre 4 partits seguits al principi de temporada i ens pensàvem que ja estàvem al pou i ara guanyes 2 partits i tornes a estar allà a la pomada. Per què? Perquè els de dalt també perd tothom amb tothom, guanya el primer amb l'últim i que aquests resultats pues, fan que tot sigui molt igualat. Amb aquest panorama els equips afronten el tram final d'aquesta fase amb suspens i emoció fins al final. Superat el primer terç de temporada, el Club Vòlei Olot sènior masculí es mostra més ordenat sobre la pista. És una de les conclusions de l'equip 3 mesos després de l'entrada de Jorge Silva com a nou entrenador-jugador. Tot i les lesions, els olotins comencen a fer coixí respecte a les posicions de descens. L'arribada de Jorge Silva a l'estructura del Club Vòlei Olot com a entrenador pretenia modificar l'estil de joc del club, aportant una visió diferent a l'entitat garrotxina. Després de 8 jornades, el canvi no es nota de forma significativa a la classificació, però els jugadors admeten que han modificat la seva forma d'afrontar els partits. Jo crec que l'equip juga més ordenat. Tenim unes consignes més clares del que hem de fer en cada partit, què ha de bloquejar cada jugador, com s'han de situar a la pista i com distribuir el joc pels jugadors que han de fer els punts. Silva du a terme les tasques d'entrenador-jugador del primer equip i a més també porta el seu mètode als equips inferiors de la base. De moment, la combinació des de la banda a dins la pista està portant coses positives. Sí, en els entrenaments ell dirigeix més l'entrenament, s'aparta una mica més i en el partit clar ha d'involucrar-se més perquè necessitem de la seva experiència i de la seva potència d'atac per fer punts. Malauradament, les diferents lesions que ha patit el club han impedit que l'equip competeixi al 100%, però de moment ha aconseguit 4 victòries i 4 derrotes, un bon balanç que li permet disposar d'un bon coixí respecte a les últimes places de la taula. La Fira de la Ratafia torna a Besalú aquest cap de setmana amb més expositors i receptes renovades. Enguany es presentarà la ratafia guanyadora de l'any passat ja envasada i es donarà a conèixer el guardonat d'aquesta edició.
Aquest cap de setmana, Besalú acollirà la 27a edició de la Fira de la Ratafia, un esdeveniment que any rere any s'ha anat consolidant com a una cita gairebé obligada entre els amants d'aquest licor al territori. Dissabte a les 6 de la tarda serà el torn del concurs de dolços casolans amb ratafia Rosset i diumenge durant tot el dia tindrà lloc la fira amb degustacions, tasts i venda de ratafies, a banda del ja tradicional mercat artesanal al Prat de Sant Pere. El moment clau de la jornada, però, serà a les 11 del matí, quan els concursants podran presentar les ratafies elaborades artesanalment davant el jurat. Ho dediquem a la música, la música tradicional, i llavors doncs, la mitja part no, de l'actuació es destaparà a la ratafia guanyadora de la Carme i, bueno, i se sabrà qui ha set el guanyador d'aquest any que podrà presentar-la envasada ja l'any següent. L'any passat, Carme Gelis va ser la guanyadora del concurs de ratafia i és per aquest motiu que enguany es presentarà la seva creació envasada i es descobrirà el guanyador d'aquesta edició. A les 5 de la tarda, l'esdeveniment arribarà al seu punt i final amb l'audició de sardanes a càrrec de la cobla principal d'Olot. Abans d'acabar l'edició d'avui, fem una primera ullada a l'estat del temps. En les properes hores seguirem sense pluges i amb ambient suau. Atents a la posta de sol d'avui, que serà ben fotogènica. De cares a demà divendres tindrem bonança, tot i amb la presència d'alguns núvols, sobretot al matí. Ampliarem aquesta informació a l'espai del temps amb el nostre company Luismi Pérez. Abans, repassem el més destacat de l'edició. L'esperada ampliació de l'escola Joan Maragall de Santa Pau començarà aquest mateix mes. Les obres s'allargaran mig any, però s'aprofitaran les vacances de Nadal per fer els treballs més feixucs. El Departament d'Educació assumeix el cost de l'actuació, valorada en prop de 650.000 euros. Avui es compleixen 5 anys de la inauguració de la nova plaça Mercat d'Olot, que ha esdevingut un nou punt de referència del producte agroalimentari a la ciutat. El principal repte de futur de la plaça és posar en funcionament un espai gastronòmic a la primera planta. Els Mossos d'Esquadra denuncien un veí d'Olot de 18 anys per haver superat la taxa d'alcohol permesa en dos controls amb 6 hores de diferència. D'altra banda, la policia catalana ha detingut un home de 34 anys que havia robat 3 selles de cavall valorades en més de 3.000 euros a Olot. Ja s'han donat a conèixer els guanyadors de les beques Ciutat d'Olot 2019. Nelly de Ruiz de los Paños ha rebut la beca Ernest Lluch per estudiar la història del Cineclub Olot. La beca Oriol de Bolòs, de Ciències Naturals, farà possible una investigació pionera sobre la migració d'aus a l'Alta Garrotxa, liderada per Oriol Baena. Això és tot per avui. Recordin que poden mantenir-se informats de l'actualitat de la Garrotxa a través de les xarxes socials d'Olot Televisió i el portal web garrotxadigital.cat. Replans del Solsonès són els paisatges a descobrir avui al programa d'Olot Televisió Paisatges Encreuats a 9:15 del vespre. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Bon dijous! Seguim immersos en aquesta situació de núvols esquifits, esfilagarsats. Simplement deixen sortides i postes de sol molt fotogèniques, però no són núvols que deixin cap mena de pluja. En altura tenim vents de ponent que normalment a casa nostra arriben força ressecs. Ara bé, com diem, deixen unes albades i unes postes de sol molt maques, com aquesta que podia copsar ahir en Roger Agramont des de Bellcaire d'Empordà. Un cel ben encès, com també es va poder percebre en moltes zones de la nostra comarca. De fet, al llarg d'aquesta tarda tornarà a succeir el mateix. Aquests núvols prims, núvols mitjencs, es tornaran a il·luminar força al llarg del vespre. Per tant, una altra vegada, càmeres de fotos, vídeos preparats perquè la posta de sol tornarà a ser ben maca, amb unes temperatures aquesta tarda suaus. En vista el divendres, començarà el dia molt d'hora, amb força núvols, però prims, núvols que no deixaran pluges. En qualsevol cas, les primeres hores del matí, el temps una mica més grisot. Però ja ràpidament, a partir del migdia, el cel quedarà ben net. Per tant, el divendres acabarà sent una jornada molt transparent, sense pluja i una altra vegada força suau pel que fa a temperatures. Al matí,
un ambient fresquet. Això sí, despertarem al voltant dels 4 graus a Olot, 6 graus a Santa Pau, també 6 graus a Besalú, una temperatura de 5 graus a les Planes d'Hostoles. I les màximes que voltaran els 15 graus a Olot, els 14 a la Vall de Bianya, 16 graus ja cap a Montagut i també una temperatura de 15 graus de màxima a la Vall d'en Bas. A la resta de la demarcació, una situació tranquil·la, el divendres també, núvols prims al matí que s'aniran esqueixant rapidíssimament i les temperatures que a la tarda arribaran a ser molt i molt suaus. I l'avanç de previsió, ja entrats en el cap de setmana, que porta més núvols de cara a diumenge. De fet, dissabte tornarà a ser un dia emblanquinat, un dia una mica moix perquè el sol estarà tèrbol, però de pluges poques, amb unes temperatures sense canvis. Diumenge sí que farà més fred, bàsicament perquè hi haurà també més núvols. Uns núvols que al matí, sobretot de diumenge, deixaran alguna pluja, tot i que puntual. Tampoc estarem parlant d'un diumenge passat per aigua a la nostra comarca. I aquests núvols que han estat també molt fotogènics i molt curiosos, com els altocúmulos que fotografiava en Jordi Rovira des de Llívia ahir al matí. Uns núvols que solen avisar de canvis de temps i és que, de fet, estan passant aquestes cues de front que, sobretot al Pirineu, sí que estan deixant alguna pluja feble. A la nostra comarca ja diem que ens en salvarem d'aquestes pluges i d'aquestes precipitacions.